tarda, Pericos. Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio, programa d'actualitat espanyolista i, i l'actualitat que, si bé doncs, ha estat focalitzada en el partit eh, contra el Girona, resulta que també apareixen altres coses, altres informacions que val eh, la pena comentar. Tot i que reconec que ens distreuen i ens treuen energies de pensar en l'important, també d'alguna manera doncs, eh, és comprensible, perquè quan veus eh, notícies que, es van materialitzant sobre el futur d'algun dels jugadors que aquí ja us vam explicar que finalment no es renovaven i que realment doncs, eh, es tractava tot d'una maniobra del seu representant eh, que eh, de moment que de moment em resisteixo a qualificar-la amb les paraules estrictes que se diuen que se diuen a la situació va, no em resisteixo és una maniobra de poca vergonyes tant la del representant com la del jugador. Parlo de Pedrosa. Avui els companys de relevo doncs, han donat una notícia que des d'aquí us podem corroborar, segons la qual Pedrosa anirà al Sevilla gratis. Havia tingut ofertes del Rayo Vallecano, aquí us ho vam explicar, i d'algun altre equip, i finalment sembla que serà el Sevilla el seu destí. L'Espanyol ha fet moltes, molt les coses malament en, aquest, en aquesta situació però l'Espanyol li va presentar una oferta ben bona. I després el jugador, doncs, amb mentides, amb subterfugis, passant-se un any de vacances aquí, ha forçat la seva sortida gratis i en tot plegat, doncs, se n'anirà cap al Sevilla. Després ho tornarem a insistir sobre aquest tema i no serà l'última vegada que en parlem, però realment, insisteixo, totes aquestes coses fan dubtar molt d'honorabilitat d'alguns representants i també d'alguns futbolistes, al marge del que el club hagi o no hagi fet malament, que després us explicarem, per exemple, algunes de les ofertes a les quals ha dit que no Adrià Pedrosa. En fi, eh, però insisteixo, això ho comentarem, però l'important d'aquesta aquest, entitat, d'aquest club, d'aquest equip, continua a ser el que li passi dissabte al partit, contra el Girona, un partit de màxima rivalitat. I també ens preguntàvem, i ens ho preguntem, quina és l'actitud correcta, de quina manera, quin plantejament ha, sortir, ha de sortir l'Espanyol per garantir-se un bon resultat a Girona. Avui us hem preguntat a la pregunta del dia i ahir també doncs, ho vam comentar amb eh, l'Alberto Jogo, un analista de primer nivell d'aquest país, amb el qual vam poder estar xerrant i eh, ens va donar la seva idea, les seves opinions, prou interessants. Avui també les compartirem amb la taula, amb un programa que comença ara mateix. Som-hi! Marta Mendoza, comencem les notícies del dia. I, doncs, i tenim sí. la Fer Pedrosa a, a sobre de la taula. Exacte. Uh, anem per PAMS. Avui l'equip s'ha exercitat, ho ha fet a l'RC d'estadi, m'ha canviat el, el lloc a, habitual i el club ja ens ha mostrat, ara sí, una imatge de José Lumato i de César. Montes, que diu solo faltaven ellos, perquè recordar que ahir Martin Braithwaite ja s'havia reincorporat als entrenaments, per tant, doncs ja estan a les ordres del míster de Diego Martínez per, per intentar doncs, preparar el millor possible el partit d'aquest dissabte duel, el que s'espera, abans que ho pregunteu, us ho vam comentar ahir, si no hi ha un cataclisme, Brian Ollivan ha d'estar totalment disponible per Diego Martínez per ser de la partida a Montilivi. Dit això, ara, si et sembla, doncs anem una miqueta al cas Pedrosa, que és el que veig que està inquietant més a, als nostres oients. Sí. A veure, avui Relevo, doncs, destapava una miqueta, un altre cop, a, a aquesta carpeta, a aquest expedient, dient que el lateral esquerrà a gent lliure ja, ja ho sabeu, a partir del gener ja podrien negociar obertament amb qualsevol club, perquè acaba la seva vinculació amb l'Espanyol, aquest proper 30 de juny, doncs bé, està a prop de fitxar pel Sevilla, deien a Relevo, de com us comentava el francès, Betis i Rayo en el seu dia doncs, s'havien interessat per fer-se amb els seus serveis, però finalment doncs, anirà per al Sánchez Pijuan. Relacions entre jugador i club, pel que ja hem vingut explicant i el que, i el que ha transcendit, totalment trencades des de fa temps, però a, aquí a la l'agrada doncs, pugem una miqueta a l'aposta i ampliem la informació del company de relevo aportant que pel que hem pogut saber, contractualment ja està tancat. No és que Adrià Pedrosa properament es converteixi en jugador del Sevilla, sinó que ja podríem dir que ja hi ha documents que contractualment està tancat, per tant el cas Pedro ja el podíem donar pràcticament per tancat perquè l'acord ja és total i ja hi ha hagut doncs, documents pel mig. No, eh, a veure, ell tenia està tot, fet. el, tenia tot el dret des de l'1 de gener de signar el que volgués eh, amb qui volgués però, però eh, hi sabíem que, que això passaria. Però, clar, doncs, eh, quan surt la notícia no deixes, no deixes de, de pensar que, que quina, quina gestió més terrible s'ha fet de tot aquest cas. L'Espanyol eh, segurament hauria d'haver intentat tancar el jugador, però és que eh, al jugador se li han presentat ofertes molt bones i el jugador mm, no les, no les ha acceptat. Eh, jo recordo que se li va presentar una oferta de més de 1,6 milions d'euros al jugador per la seva renovació. Eh, això va ser abans de la darrera negociació, negociació de, després de la qual el senyor Catoira va sortir eh, doncs, convençut, també ho havien sortit eh, teòricament l'altra part, la part de, del jugador, de que s'havia apujat encara aquest, eh, aquest salari. De fet, de fet, mm, jo explicaré tota la història aquesta, no l'explicaré encara, quan s'oficialitzi el fitxatge explicaré com han mentit i com han enganyat el senyor Macanàs, que és el representant, lamentable representant que té el senyor Pedrosa, i també la gent, les familiars de Pedrosa. M han mentit, i el propi Pedrosa, com han mentit, sobretot aquesta situació. Perquè el, el més greu no és acabar el teu contracte i anar-se'n a un altre club, això no té cap problema. Això és una cosa que pot fer tots els professionals. Però el que no es pot fer és mentir com han mentit. Han mentit a tothom. Fins que el club ja s'han adonat que els estan prenent el pèl. És així. Ha estat lamentable. Tot un any sense voler estar en el teu equip. Sense voler... Eh, bueno, eh, és igual. No entrarem en tots els exiuts, però ha estat lamentable. O sigui, que t'hagi pagat l'Espanyol un, un any de treball, treball que no has treballat, és, és, és terrible. A banda, insisteixo, a banda, insisteixo, de que l'oferta que l'he de renovació que l'havia presentat a l'Espanyol, per mi era més que digna. Insisteixo. La que jo tenia constància a l'estiu, 1.600.000 més bonus. I a posteriori, aquesta oferta em consta que es va millorar. I ell demanava dos quilos, que per cert, ho hem publicat nosaltres també, que demanava dos quilos i es van posar com una fiera, tant al seu entorn com ell. I, bueno, ja no parlo del representant, que demanaria des d'aquí al club una mica de dignitat i deixar de treballar amb aquest senyor per dir alguna cosa, senyor. És, és, és vergonyós. És vergonyós. Ara, insisteixo, insisteixo, eh, aquestes actituds s'han de s'han d'olorar abans per part de, de la direcció esportiva i s'han de prendre decisions. Jo l'hagués donat de baixa federativa, per exemple, no t'estalvies eh, pagar-li la fitxa, però com a mínim li treus el dorsal a una persona que ha demostrat ser un desagraït. És així. Què més? Què més? Doncs tenim declaracions de Vini Sousa, perquè més enllà de tot això sí que ja, eh, ja ens encarem a la recta final del partit d'aquest dissabte. Per tant, doncs, correm un tupidor velo en aquest cas, centrem-nos en el que és merament esportiu. De fet, més ens val centrar-nos en això tal i com està el tema a nivell de classificació i, doncs, com us comentava, Vini Sousa incidia a les seves declaracions en què estan entrenant molt fort per intentar disminuir errors, que aquesta és la gran pregunta, la veia també aquí a la grada de Twitch, què hauran fet aquests dies d'aturada per seleccions per intentar arribar al dissabte sent millors? En qualsevol cas, podem escoltar a Vini, aviam què ens explica. Endavant. Sí, Vam treballar molt fort per disminuir els errors i fer un bon partit contra Girona. Muchas ganas de, de jugar este partido porque queremos demostrar esas dos semanas de entrenamiento. Entonces, nada mejor que un partido y un partido contra Girona. Con todo el partido de, de la liga es muy difícil y en partido en casa yo no estuve jugando. Por eso yo creo que tengo mucho más ganas de jugar contra ellos. Y si eso, sin no somos nada. Entonces, tenemos que mostrar al campo o cuánto somos gratos por ellos dar todo el soporte. Bé, no entès gaire, però en qualsevol cas eh, el Home, que sí que... No, molt no, molt no. Però l'important, eh, Marta, eh, del que hagin fet en aquestes dues setmanes, que jo no espero i ni crec que hagin fet res que no sigui l'habitual, i també ho dic per a aviso navegantes, que no, no s'ha fet res que no sigui l'habitual, eh, però, però l'important és el que es vegi en el camp. No, és així, o sigui... No sé, fins que no, eh, aquest partit és molt important per moltes raons. No cal que us ho expliqui, a nivell classificatori, a nivell anímic, però sobretot també doncs, a veure si serveixen per alguna cosa, mmm, don's aquestes espècies de de conxorxes que es fan en els vestidors i, i i amb el tècnic, a veure si hem après alguna lliçó i i jo espero que sí, que alguna cosa, però clar, no han de veure les bones paraules, no, sí, claro al final l'únic que entès de Vini és l'única cosa que és real un partido, dame un partido i ahí veremos si, si la cosa doncs, ha, ha millorat o no què més? Què més? Seguim, parlaves, abans feia referència al Twitch d'ahir per la tarda amb l'Alberto Edjogo, nova masterclass en el seu cas, parlant una miqueta de com afrontar el duel contra el Girona. Us convido des d'aquí a que recupereu aquella conversa, però he agafat uns dels tips que ens marcava l'Alberto per intentar afrontar aquest partit amb les màximes garanties. Entre d'altres coses, eh, ens apuntava no sortir enrere o seria com servir-li en safata el menjar, en aquest cas el partit al Girona, anar de cara a barraca i ser vertical per fer-los mal, especialment doncs, si pot ser al contracop, acabar jugades i ser resolutius per evitar també, d'altra banda, els contracops del Girona i, sobretot, eh, apuntant això, que el Girona ja es va demostrar contra el Rayo que va saber aprofitar molt bé els errors a la transició. Per tant, ens marcava una miqueta les pautes que hauria de tenir en compte espanyol de cara a aquest duel a Montilivi. Sí, avui hem recollit això també per elaborar la pregunta del dia, preguntar-nos quina uh -huh. és la manera eh, doncs, de fer mal al Girona o com és el plantejament que hauria de ser el correcte. Eh, em sorprèn perquè jo crec que, o creia, que, havia, que ho molta gent dient no, no, hay que, hacer, hay que ir por el partido, que tal, o sigui, una mica un planteamiento aguerrido. I la majoria de la gent el que vol és tapar-se, eh? Sou de la cofradia de l'empate a cero, com jo. Doncs, escolta, la, he vist, no sé com estaran ara les respostes, però les que he vist fa una estona eren, vaja, brutalment abassegadores a que, oiga, tapem-nos i després ja veurem. Mm, no sé, després ho mirem. No? Ho mirem de seguida que, que s'acabin les notícies. Parlem ja d'aquesta pregunta perquè m'he quedat una mica sorprès eh? que, que compartiu amb mi. Primer la por, perquè això quan un destapa és perquè està cagat, i, i després la, la percepció de que el més important és no encaixar. Què? No, no, com se sol dir, el miedo és libre. Miedo libre uh, parlant d'aquest partit, i per tancar ara momentàniament aquest capítol, ja han sortit les designacions arbitrals de cara a aquesta jornada, les podreu veure en pantalla, però doncs aquesta jornada 27, aquest Girona espanyol del dissabte a les dues del migdia estarà arbitrat per Ortiz Arias. Atenció, no hem perdut amb aquest col·legiat, sí, sí, ho escolteu bé, entre els partits que ens ha xiulat a primera i a segona, el balanç és de quatre triomfs, quatre empats, veurem doncs, si podem seguir així, però tot en aquesta vida no pot ser magnífic, hi ha un però, Iglesias Villanueva, com veureu, doncs, serà l'encarregat d'intentar doncs, fer funcionar la tecnologia del bar. Molt bé. Eh, Ortiz Arias, no el conec molt, no tinc molta referència, és un àrbit jove, no? Però eh, això de que no hagin perdut amb ell, per una banda, doncs, és una mica... ens dona una esperança i després, per altra banda, dius, bueno, algun dia es pot tancar, trencar aquesta ratxa, no? Eh, al final, doncs, jo no tinc referències d'ell de, i, i, això moltes vegades en un àrbitre acostuma a ser positiu, que no, que no el tinguis molt sentit. Què més? Doncs ja per tancar una miqueta l'apartat de notícies, saps què va passar fa un any, Via, a l'Espanyol? Doncs no. No? Bueno, qualsevol desastre. Qualsevol desastre. Doncs que eh, Durant va deixar el club i ah, Maoye... Cert es va convertir en el nou CEO. Per tant, avui fa un any de Mao com a CEO de l'Espanyol. I és per aquest motiu que, bé, eh, fer una miqueta de, de review pot ser complicat i més tenint en compte el que ha donat de si aquest any natural a Mao com a CEO, però us hem preparat una petita diapositiva aquí, un any de Mao Ye com a CEO, i bé, doncs ho veieu, accedia, ja era la mà dreta, l'home de confiança de Chen Yangsheng, ja portava sis anys al, al, club, i doncs, finalment li van donar aquesta oportunitat de ser CEO, convertint-se en el quart director general o, o CEO de, de l'Era Chen, ja ho sabeu, època convulsa pels alts càrrecs en aquest club, i doncs, hem volgut fer una miqueta de review de les grans decisions, diguéssim, una miqueta sota el seu mandat, evidentment, amb el BN City i, i, amb, bueno, amb la presència en la presa de decisions de Chen Yenxen, que recordeu, quan van nombrar a Mao ja van dir que el, el preci el que volia era eh, doncs estar més en el dia a dia, prendre una miqueta més de protagonisme, doncs aquí ho veieu, decisions, entre d'altres, cessament de Vicente Moreno, el de Rufete, el nomenament de Domingo Catoira, evidentment. La renovació i... de la cúpula esportiva, vaja. Ah, exacte, Fuma. tota, vull dir, se n'adria al complet. I després, sota el focus, do, hi ha dos grans moments, sobretot, eh, recordareu les seves compareixences prèvies o post-mercat de fitxatges, doncs bé, la gestió, sobretot, i la mala venda d'RDT i posterior explicació, aquí he escollit una de les frases d'aquella compareixença que va haver-hi al RCD Stadium després d'aquells de, últims dies de mercat que van passar molta factura, dient que no hem enganyat mai perquè mai hem posat a la venda a De Tomàs, vull dir, allò va, ja ho sabeu, viu no cal que ho qualifiquem, tots ho heu viscut en primera persona, i també doncs, aquella mítica prèvia del mercat d'hivern amb l'aturada del Mundial, fent el brindis eh, prèvia Nadal, demanant doncs, que el cagatió, si podia ser, o el Pare Noel, portessin abans que els Reis doncs, els fitxatges del mercat d'hivern. Està clar que doncs, l'any de Mao no ha estat fàcil, eh, ve marcat sobretot per mi pel desencer esportiu, o sigui, eh, jo crec que les decisions que es prenen són precipitades en un moment i forma que no són els adequats, sobretot la que el cessament de, de Vicente Moreno. Jo crec que Vicente Moreno mereixia haver acabat la competició, malgrat tots els temes contactuals que pogués hi haver, i es podria haver trobat alguna solució perquè doncs, no, no fos cessat, no s'ho mereixia. Eh, el tema de Rufete, el relleu de Rufete per Catoira ha sortit malament, jo crec que s'ha de dir clarament, o sigui, eh, el, de, el cessament de Rufet era una cosa demanada per, per l'àmplia massa social, eh, en això Mao va atendre, però doncs, el canvi de Rufet per Catoira no ha sortit bé, o sigui, jo crec que és una gran errada tornar doncs, a, a, a bueno, a no nomenar un director esportiu que sigui doncs, una persona absolutament contrastada a dins del món del futbol i que sigui doncs, un pal de paller per l'entitat que Toira, evidentment, doncs, eh, no, no ha sortit bé. Jo crec que això ja també és un comú eh, de, és una, vull dir, un lloc comú per a la majoria dels espanyolistes. Però, però bueno, encara no ha acabat, eh, ha acabat aquest any en quant als 365 dies, però hem de veure què passa en un futur proper si es decideix un altre cop a desmuntar tota la cúpula esportiva, si es eh, dona la continuïtat fins a final de temporada a Diego Martínez, i al final jo crec que tot el que passi en aquests tres mesos acabarà marcant molt, de manera importantíssima, la trajectòria de Mao a l'Espanyol. Perquè, primera, si no s'aconsegueix la permanència, evidentment jo crec que quedarà absolutament marcat. Eh, veurem si això significarà la seva substitució, perquè al final no ens enganyem. Doncs Mao el que fa és transmetre les ordres de gent. Eh, Tampoc és una persona que s'enfronti a, a la propietat, sinó al contrari, doncs és una persona que segueix eh, i el que fa és posar els designis de la propietat doncs, eh, aquí i d'alguna manera doncs, això és el que més el condiciona i, i jo particularment penso que els eh, bueno, següents mesos marcaran una trajectòria que de moment no és bona i sobretot no és bona perquè l'aspecte esportiu està fet, ha un, fet uns torros o sea, està fet uns torros a tots els nivells eh, també hem de veure què passa amb la pedrera, també hem de veure què passa amb el femení, però en qualsevol cas, aquest any de Mao que acaba avui, aquest primer any, jo crec que caldrà allargar tres mesos més eh, i fer balanç, més o menys cap al juny, que sabrem on estem i on està el Real Club Deportiu Espanyol respecte de eh, la seva història i el que vol ser quan sigui gran a nivell esportiu. Què més? Doncs a nivell informatiu ho tindríem tot bé. Molt bé, doncs si a nivell informatiu ho tenim tot, anem a la pregunta del dia. Som-hi. Pregunta del dia. Sota el patrocini de Ferran Vacacional, com sempre. I a més, l'altre dia vaig... Ahir vaig estar amb Ferran xerrant per la tarda. Em va dir que va molt bé alguna de les propietats de Ferran Vacacional que ha signat, bueno, fa poc s'ha fet una, una reserva molt xula i de molts quartos, i ens ho agraïa perquè es venen a través de la grada, la qual cosa ah, bé, bé, bé. ja m'agrada. I a més ens oferia fer un programa a Casa Tico, ah, doncs. que està molt bé. Anirem a fer un programa a Casa Tico perquè veieu una de les cases de Ferran. Quan vulgueu. Perquè a més farem una altra cosa és que igual estic intentant convèncer Ferran perquè sortegi entre tots els nostres subscriptors un cap de setmana Home. a alguna de les seves cases, que ja m'ha de dir ell quina, perquè evidentment algunes tenen molta disponibilitat i més que s'apropa a l'estiu més disponibilitat encara. Però bueno, ahí vamos. Pregunta del dia, vinga. Doncs, quin hauria de ser el plantejament de l'equip a Girona? L'opció més votada amb diferència, ho esteu veient en pantalla, un 60% heu votat que la prioritat és no encaixar, seguida d'un 21, que diuen assumir riscos, un 15, buscar un punt mig, i un 3%, que, bueno, diu, otres. Di dir qual. Miro uns quants dels comentaris que ens han deixat. Eso. Perico United, que l'hem tingut, eh? l'hem conegut aquí... Ha vingut ara, ara a, vingut a comprar, ara, a buscar una samarreta que havia comprat. A buscar una, que una que sí, una sí. sí. Uh, diu, Victòria, si no, Diego Martínez out, i ja aniríem tard, tot i que el canvi d'entrenador no és sinònim de no baixar. Carlos La Torre diu, vais tarde. Uh, qui més? El Joker ens diu, si digo la verdad, us disgustáis. Pau Díaz diu, no podré ir al partido i vendo una entrada. Aquí aprofiten per dir-ho tot. Doncs mira, sí, vendo, un noi... Vendo pel Corsa. Sí, doncs pues mira, ja, si algú s'ha quedat sense entrada, doncs que el busqui. Lo ha de t i i, -I grega, doncs ven una entrada. Uh, què més? RCDBCN diu, meter un gol más me da igual que sea un 4-5 que un 0-1, por favor, meter uno más, el Ferran Perico ens diu hem de guanyar, si és 0-3 millor que 0-1 i el Xavi Castany per exemple ens diu anar pel partit des de l'inici només val la victòria Totalment amb tu Xavi Doncs eh, ahir ens va fer unes reflexions que també Marta les hem de compartir amb la nostra taula avui ens ho va fer l'Alberto Jogo uh -huh. que deia el següent si l'Espanyol se'n va enrere li posarà al Girona, que és un equip que hi va eh, doncs, eh, el menjar ens afata. Eh, però, claro, claro. Llavors, què has de fer? Anar a buscar-los. No, però si vas a buscar-los... Però hi ha un punt mig en tot ja això. Ja sé què ens passa. Ja, ja, bueno, bueno. No, hi ha un punt tot... mig, però el punt mig tampoc ens surt bé. O sigui, el problema és que en aquest partit s'avaluen dues coses. Primera, la feina que hagi pogut fer per canviar les coses Diego Martínez, eh? si és que n'ha fet. Veurem si continua doncs, eh, on per exemple, amb el 4-3-3, o fa algun canvi, si introdueix el doble pivot, finalment, tan reclamat per la gent, o veurem si eh, doncs, eh, pren precaucions defensives. I també doncs, avaluarem una miqueta eh, què fa l'equip en una situació com aquesta, que és una situació gairebé crítica. Penseu una cosa, l'altre dia els jugadors... Pacheco ens deia, queda molt, queda molt. Bueno, queda molt. A veure, que aquell partit ja serà a l'abril, i queden dos mesos i una setmana per a s'acabi la competició, eh? Són, quan passi Montilivi, és a dir, diumenge, quedaran 11 partits. No queda tant. Aquest mes d'abril n'hi ha sis, eh, Bia? Clar. És, és que, que... És un mes d'abril aqu... clau. No, no, és que el mes d'abril l'Espanyol o se salva o s'enfonsa. Així, així de clar. El mes d'abril és clau per l'Espanyol. Després hi ha el maig, on evidentment hauràs de rematar la feina, però l'abril és substancial, perquè el mes d'abril és el que et dona la capacitat de fer els punts suficients per situar-te en la recta final del maig. És així. Bé, bueno. jo l'X71 via, vaig reservar casa Tico fa uns dies per anar 10 dies a l'estiu, el tracte en Ferran, espectacular, gràcies, jo l'X71, gràcies, gràcies, gràcies. M'alegro molt que diguis això, m'agrada que ho diguis i a més has encertat perquè Casa Ticó a l'estiu, això és la bomba. És una zona magnífica, la Costa Daurada, si no la coneixeu, jo crec que la majoria la coneixeu, però si no us asseguro que està infravalorada, parla la gent molt de, sempre de la Costa Brava. Costa Daurada té uns llocs que són magnífics, us ho asseguro, són magnífics, sobretot si vas amb nens millor que la Costa Brava, per mi, si vas amb nens, eh? per la platja, per tot plegat. I tu vas allà amb un lloc magnífic, un Casa Tico, del qual, des d'allà, farem un programa. Farem un programa i, doncs, mira, no sé si el farem en aquell tandalet o el farem aquí dintre d'aquest eh, tal... bueno, no, segur que buscarem l'aire lliure. En qualsevol cas, Casa Tico és una de les cases magnífiques de Ferran Vacacional, que té moltes opcions, moltes ofertes, per famílies, per grups de famílies, per grups d'amics, per persones en solitari, per famílies petites que vulguin anar a conèixer una altra ciutat. Ja ho sabeu, Ferran Vacacional, i a més el grup Ferran, que us dona la màxima qualitat en l'aspecte immobiliari i els millors consells. Els millors consells en l'aspecte immobiliari. Has de comprar, vendre, llogar, el que vulguis, un local, una casa, un pis, posa't a les mans de Ferran. Els locals són la seva especialitat. Si estàs pensant en muntar un negoci o oh, tens un localet i dius aquí aniria molt bé un negoci, què tal? El Ferran tu ets regla i a més no només t'ho arregla, sinó que fins i tot et posa dins eh, el negoci que necessites tu per començar a produir. És a dir, ei, brutal, el senyor Ferran en sap un niu i tu pots buscar tota la informació sobre les seves cases a eh, e... Ja ho hem dit, no, això? Doncs tot. ara anem a veure perquè m'ha enviat una cosa, bueno, una cosa per dir una cosa, a l'Héctor, l'opinió del dia. Sí, Héctor García, meu company de Cameo, i m'ha dit que relaciona... Jo ja tinc por, el que pugui posar. No l'he y... escoltat. No, està bé, està. no, no l'he escoltat. Surt, relaciona, crec, el joc de l'espanyol amb una pel·lícula que s'ha estrenat ara que es diu Cocaine okay. Bear o <laughs> Oso Vicioso. No sé por, com pot sortir d'aquí, però a mi em fa por. Vinga, vamos, otra querella, vamos. esteu? Doncs un altre vídeo d'aquests itinerants que a mi m'agrada enviar. I aquesta setmana eh, volia parlar-vos del partit contra el Girona, que es juga dissabte a les dues a Montilivi. Aquell nom que sembla com un dels vaixells del Blue Box, els més veterans on tindreu de la referència. Eh, amb aquest equip de mentira, amb aquest equip artificial que bàsicament ens odia perquè ens té enveja i perquè vol ocupar el nostre lloc i del qual encara no entenc perquè molts dels nostres aficionats el consideren un club germà. Eh, cosa que em cabreja bastant, realment. Quan? Només ens hem, de, hem de veure el que hem fet els últims anys i com hem volgut sempre ser el filial del Barça i menys tenir-nos fins i tot per la premsa, en aquest cas especialment TV3. Eh, el tema. Aquesta setmana es juga aquest partit. Eh, quan hem jugat a primera amb ells hem, hem guanyat el seu estadi, per sort, perquè, mira, això encara ho hem tingut, sempre a casa ens hem mullat la cara però bueno, jo crec, mira, aquesta setmana realment l'Espanyol, la banda de que necessita guanyar, necessitem guanyar sí o sí, però això sí que és veritat que no hi ha cap mena d'excusa, hem de guanyar sí o sí, si no Diego ha de marxar, jo ja està fora, ja ho sabeu, però bueno, com en aquest club no es prenen decisions, doncs no és el que hi ha, i com per sort la premsa heu despertat ara, un, no un uns després de començar la Lliga i ja amb l'equip enfonsat, bueno, però mai estat Aquí el tema és, aquesta setmana serà una pel·lícula que es diu Oso Vicioso, Coca Invert, en anglès, que va sobre un os, que es menja una bossa de cocaïna i es torna boig. Doncs els jugadors dels Pallà han de fer això, evidentment, ens prendre-se-la, perquè si no donaríem positiu i ens quedem els jugadors i doncs, baixarien a segona i tampoc cal, però han de sortir amb aquest han de sortir amb un mut cocaïnomen, o sigui, anar per totes, anar com a bojos a per totes les pilotes, eh, anar pels jugadors del Girona i, i, anar, i, anar, i anar per tot, és que no queda un altre, o sigui, si no surts amb nervi, el Girona controlarà el partit, realment, i nosaltres no sabem defendre, o sigui, aquí fas una pressió alta des del principi, o estem morts. O estem morts. I ara tenim una plantilla una mica més àmplia i tens casos, casos com el de Melamed, que el pots a la segona part, o bé jugadors, per exemple, o jugar amb, amb un mig una mica més físic i després ten un Denis a la segona part perquè et controli més la pilota. Tot i que Denis s'ha que ha vingut aquí a pasturar. Així que, bueno... El tema és aquest. Aquesta setmana, Oso Vicioso, als cines, i dilluns a Cameo, no recordeu, amb el Francesc Villa, i eh, hem de sortir així. És que no ens queda un altre, eh? No ens queda un àmter que anar per totes aquest diumenge i sobretot també per orgull i per guanyar aquest equip que no és amic, torno a repetir, i que ens ha volgut mullar l'orella, que ens ha mullat l'orella moltes vegades i que no podem permetre. L'equip amic és el Nàstic, l'equip amic és el Lleida, suposo. El Girona no, ho sento, no. I els pericos que creieu que és un equip amic, eh, tireu una mica de meroteca i veieu el que estan fent els últims anys. En fi, amics, esperem que aquesta setmana sigui la bona. Una abraçada. Mare meva, mare meva, l'Hèctor, però, quina, però quina marxa portes, Héctor, tio, tranquil·litza't, tio. Està que... en ese mood, ell lleva está, el mood. Està en el mood de lo mood vicioso, del, sí. del coca en ell també està un poco coca en que penso que és una pel·lícula que, bàsicament, és una, una puta merda, o sigui, sea, aquesta pel·lícula, però veu que parlarem d'ella al nostre programa eh, Cameo. Bé, eh, anem a publicitat? Vinga, doncs pues, vamos. Sí. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años experiencia al Teo ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936 004800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio per el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium. Informa-te'n a memorialrcdespanyol.com o trucant al 900 533 712. Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou sumar bé, tot per a la teva llar al millor preu. Grada la grada, don Cesli una hullada a nuestra boutique online, 3online.com barra tienda. Desuadoras, samarretas, tazas, bolsas, michones y muchas cosas más Si vos es un regalo original, regala, regala la grada, regala español. 3w.lagradaonline.com barra tienda, Parque Lagrada Anzagrada. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón? ¿Unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Aquí estic, m'he enganxat una mica amb els, amb, els, amb els pixats al ventre. Ja us explicaré per què. Eh, anem a la tertúlia, anem a la tertúlia i avui incorporem a l'Òscar Cosiells, que ja el teniu vist el tercer temps, ja sabeu, el temps afegit. Eh, tinc a l'Òscar i avui, doncs... Eh... Doncs, l'incorporant també a la tertúlia És que estic a dos coses. Per això estic una mica vagant, eh? Disculpeu, -te. ara us explicaré per què. Óscar, no sé tarda. si has vist al que estava caminant en fer aquest vídeo i deia que els jugadors de l'Espanyol havien de sortir també així, eh? Doncs, eh? com si fossin addictes a una substància i tal. Tu igual avui, eh, a la, sí, a la sí. aquí a la, eh? Sí o no? Sí. Vale, vale, això eso, eso espero. Perfecte. Jack què tal? Hola, tarda. Antonio Casanova, com estàs? Bé, bé. M'encanta que portis gent de la meva data a la tertúlia. Home, és que ho faig sí. això perquè... M'agrada. Eh. Per compensar una mica. Perfecte, molt bé. Eh... Alberto Capilla, com estàs? Què tal? Bona estàs? tarda, molt bé. Molt bé. Doncs aquí estem, aquí estem nosaltres i, i, estem esperant per veure si eh, doncs podem tenir una conversa amb en Nico Pareja. Però resulta que estic una mica atabalat perquè jo pensava que estava aquí a Espanya i m'està dient que, que estava a Argentina. Vaig a veure Ara doncs, eh, si puc eh, acabar de tancar una mica tot plegat, de mentres, Jack, què penses del tema Pedrosa? No Aquesta notícia que ha aparegut avui mateix, segons la qual, el jugador sí. va al Sevilla. Sí, bueno, no sí, sé, bueno, eh, I he, he comptat, eh, he comptat, bueno, sempre des de fa mesos que aquest jugador no a l'Espanyol no tornia a jugar. Ara, clar, si és un jugador que no està en condicions de jugar lloc ara mateix, no veig eh, amb quina facilitat el fitxa un, un, un club bueno, que mal, malaurada la seva eh, a banda de la seva situació eh, esportiva actual que no és precisament brillant és, és un club que, estar, que, que vol estar i que ho està habitualment fa anys entre els grans, no? Llavors vull dir eh, Pedrosa eh, podria jugar a futbol eh, si podria jugar a futbol per què no juga a l'Espanyol? I si, I si, i, si, no pot jugar, com el fitxa el Sevilla? Claro, claro, claro. Mm, clar, no ho sé. És que és, és, estrany, això. Estem al mes de març, vull dir, no, no estem al mes de, de juny, eh? Estem al mes de març. Si és un jugador que al mes de juny pot anar a parar al Sevilla, s'ha de suposar que al mes de març pot jugar a futbol a un altre posto, en aquest cas amb el seu club que és l'Espanyol, per tant és una cosa que no entenc però és un cas que ja et dic, d'aquest cas només hi he entès una cosa que no, no hi he entès, vull he donat perfecte, que no tornaria a jugar a l'Espanyol ara, de part d'això ja no hi he entès res, més, no, res clar, més és que és complicat de eh? no. vale, tinc dues notícies la primera notícia és que Eh, Nico Pareja no és d'Argentina però es pensava que jo li estava cridant des d'Argentina una locura que Bien. ja he oblidat-la i a més el tindrem ja preparat eh, cap a les dues i tenim una altra trucada preparada sí. no? en aquest cas Marta és d'un periodista de Fernando Sevilla. Ruiz sí, d'Estadio de, de Deportivo des de Sevilla Perfecte. doncs ara anem a rebre Fernando Ruiz d'Estadio de Deportivo a veure què ens explica justament el mateix que li he preguntat amb, amb el Jack eh, Fernando, què tal, com estàs? No lo oímos, no te oímos, Fernando. A ver, sí. Si... Ahora, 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 perfecto, Fernando. Eh, bueno, Fernando, hoy nos despertábamos con esta noticia de relevo. Eh, era esperada aquí en Barcelona saber cuál iba a ser el club de destino de Pedrosa. Parece ser que, que va a ser el Sevilla. Supongo que vosotros también, bueno, sabéis algo más del tema o os habéis sorprendido también como nosotros. Y sí, bueno, la verdad es que la noticia nos ha sorprendido un poco. Sobre todo por la situación en la que se encuentra el Sevilla, ¿no? que eh, luchando por la permanencia o por la planificación va a depender de cómo acabe la temporada. Claro. Pero por ese, por ese lado sí que nos ha sorprendido, no en el caso de que busquen un lateral izquierdo, porque el Sevilla sí que verá que para la próxima temporada tenía ahí previsto hacer algún, algún movimiento. Vale. Entonces, eh, ¿os cuadra eh, esta, esta noticia? Que además, desde aquí, desde la grado, os podemos confirmar. Que, que bueno que incluso hay algún tipo de soporte documental ya escrito entre, entre el jugador y, y la entidad sevillista. Sí, sí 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 cuadra bastante por lo que vosotros decís también no acaba contrato un jugador que aunque tenga alguna prima de fichaje, pues llega, llega libre. Eh, también por edad, ¿no? 24 años, que el Sevilla busca para la próxima temporada rejuvenecer una plantilla que es bastante veterana y con sueldos, sueldo también bastante alto, algo que, que le viene, le viene perjudicando en las últimas, la últimas ventanas de fichaje, ¿no? ¿no? tiene mucho, mucho espacio en el límite salarial, entonces eso pues también es un tema a, a tener en cuenta. Y también como decimos, ¿no? que el Sevilla tiene dos laterales izquierdos ahora mismo, a Marcos Acuña y a Le pero Alex Teles está cedido por el United hasta final de temporada sin opción de compra y, y ante la lesión que tuvo en el Mundial y que el rendimiento ha sido irregular, digamos, no, no tiene pinta de que vayan a intentar quedárselo de cara a la próxima temporada. Está claro. Oye, ¿y a, a tu parecer ¿qué, qué, qué opinas de esta imposible, de esta más que posible, vaya, de hecho, incorporación de Pedrosa? sí bueno yo creo que es una acción bastante interesante ¿no? un futbolista que es verdad que, que gusta mucho a la, a la afición del Sevilla ¿no? por su carácter ofensivo el Sevilla en los últimos años es verdad que ha jugado con, con laterales que prácticamente juegan como extremos, que son muy, que pisan el área, que llegan con mucho peligro y con velocidad, que desbordan a, a su extremo, ¿no? Entonces, por ese, por ese perfil del, del futbolista de verdad que es uno que, que, cuadra bastante en lo que Monchi lleva buscando hace, hace muchos años, ¿no? Perfecto. Eh, bueno, oye, explícame un poquito cómo ves esta pelea por el descenso desde, desde tu parte, desde tu lado. Evidentemente el Sevilla tampoco acaba de librarse de todo. Acaba de hacer un cambio de entrenador ahora a San Paoli por Mendilíbar. Apro habéis aprovechado, cosa que no han hecho otros clubes, por ejemplo el español, esta ventana de estos 15 días sin fútbol. Eh, ¿Qué se huele? ¿Qué se dice? ¿Qué se cuece por ahí por Sevilla? Un poco, un poco a la expectativa, ¿no? Como es el que de Mendes este que se algo en Cádiz, entre un rival directo, empatados a punto, va a, ser, va a ser algo prácticamente vida o muerte, ¿no? Aunque el técnico ha intentado quitar un poco de presión a la plantilla, ¿no? Diciendo que no hay 12 finales, que, son, que hay que pensar el partido, que no es una final, que luego hay otros 11 partidos para, para seguir solucionando los problemas, y quitándose un poco de presión eso, a, la, a la plantilla, ¿no? Que es verdad que una plantilla que no está acostumbrada a, a competir a, en esa zona de la, de la clasificación y que a veces peca de, de ansiedad como vimos en el partido antes de TAFE, no con unos errores unos errores como se dice de juveniles no desde luego oye eh, mm. Fernando para acabar y, y a mí lo que me sorprendió un poco no sé si será por la situación eh, en el momento de la rueda de prensa de Mendilibar que por cierto se definió a sí mismo como un entrenador que eh, antiguo o sea que no le gusta demasiado pues sí. ni la tecnología ni es un poco sota caballo rey no como de alguna manera eh, eran antes los, los técnicos y las caras sí. no que ponía en esta comparecencia el propio Monchi no que siempre está un poquito ahí en todas las salsas sí, sí vamos Monchi que como él dice siempre, ¿no? Que da alguna rueda de prensa o que pues, valora algún mercado ficha en un director, director deportivo atípico, ¿no? Porque sufre como un aficionado, ese villista, desde que llegó al punto 18, 19 años para el filial y desde entonces ha estado aquí. Y como él dice, pues sufre como un aficionado más y no lo puede no lo puede reprimir en ninguna rueda de prensa ni en su día a día. Entonces, claro, ya va bastante la atención. Ahí con, la, con las manos en la cara, con gestos de preocupación y, y de sufrimiento, ¿no? Yo creo que estará deseando que acabe la temporada y que acabe bien, claro. Desde luego. Eh, Fernando Ruiz, Estadio Deportivo, gracias por eh, comentar con nosotros. Si tenéis alguna novedad más del tema Pedrosa o cualquier cosa que implique la relación español-Sevilla-Sevilla-español, -Sevilla -Sevilla -Español, que nos hemos de ver las caras todavía en el Pizjuán este año, pues sí, nos hablamos claro. y, y comentamos el tema, ¿de acuerdo? Sí, por Un abrazo. Perfecto. Eh, doncs el, el, És curiós que a Sevilla aquesta notícia ha sorprès, jo diria que més que a Barcelona, eh? No? Pues que jo crec que aquí tothom el donava ja per perdut. L'interessant era, doncs, eh, si no va accedir a renovar eh, tenir l'oferta que tenia sobre la taula, que ens consta i que has explicat abans, de 1,6 més bonus, perquè això us ho vam explicar ja el juny o juliol de l'any passat, demanaven 2 milions per renovar, es van entossudir amb aquest fet, si l'Espanyol no arriba a aquestes xifres no renovarien, per molt que es digui el que vulgueu, però abans de l'estiu hi havia converses obertes i no estava tot decidit. Doncs al final suposo que deu ser en aquest cas el Sevilla el millor postor, qui li dona doncs, un contracte amb millors condicions, perquè seguirà decidit per això. No sé si volveo a alguna sí, cosa el, más. el mejor postor porque según dicen se lo ha virlado al Betis, que estaba también hablando con el, con el jugador, ¿no? Entonces al final yo creo que es el Sevilla el que pues no sé si por proyecto, por ficha o porque porque, le, porque le yo, ha conseguido porque convencer. no el Betis, exactamente, no por no, arreglar no. la rivalidad ciudadana. Nos queda la pequeñísima alegría de que no ha fichado por el Rayo. Con lo cual, pues mira, el Sevilla bueno. no me cae del todo mal. Y al final, bueno, si el problema no está en que el jugador se fiche por el Sevilla, por el Betis o por el Rayo, el que es el Getafe. El problema está en que esta situación se arrastra desde ahora va a ser un año y no se ha hecho nada para solucionarla. Ese es el gran drama para nosotros, ¿eh? Como club, que no hemos sabido gestionar esta situación sabiendo desde hace un año, insisto, aunque hubiesen habido estas eh, conversaciones, que era un riesgo más que evidente que él podía no continuar. Entonces, ante esa situación, y sobre todo en el mercado de invierno, quizá a lo mejor eh, hubiese sido ideal pues, eh, otro tipo de fichaje, ¿no? Sabiendo que no estaba ya para... Él mentalmente no está desde el año pasado para jugar. Sí, y también yo no sé si Pedrosa es la mejor opción y si el Sevilla, porque yo no sé si será titular en el Sevilla. bueno claro. es un lateral izquierdo muy bueno. Teye sí que es verdad que dicen que a lo mejor no sigue el año que viene, pero después de venir de un año sin jugar, porque Pedrosa no ha jugado, yo no sé si... passarà per davant d'Agunya. De, S'ha de saber ser suplent i a veure si ho sap fer Pedrosa, no? Però en qualsevol cas, tornarem a parlar de Pedrosa més endavant. Anem a centrar-nos en el Girona. no, espera, que vols dir una, una última. Preguntes. Una, vull dir, una pregunta. La, la seva situació mèdica, de, des de quan no sabem res? Des de fa molt de temps, temps. i perfectament. Això, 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 què, què passa amb això? No, perquè l'Espanyol ha decidit tenir una actitud aquí que jo no, per mi, hagués estat molt més beligerant. Molts altres clubs, el propi Sevilla, hagués estat molt més beligerant i pogués parlar clarament del que passava amb el jugador... I li, i li hagués posat un expedient. I li expedient. Posat, o li hagués tret la fitxa, perfectament, mm -hmm. que es pot fer. És que ara mateix no sabem si pot jugar o no pot jugar, no?, per, mm -hmm. per la I, seva lesió. Bueno, I dos, la segona això, que reflexió que em faig és que no, no, no m'apena especialment el cas, perquè, entre altres coses, perquè hi ha un jugador millor que ell a la plantilla, ja, pel seu post. Molt bé, oblidem-nos, insisteixo, de Pedrosa, centrem-nos una mica en el Girona. Avui preguntàvem una mica així públicament que quina és per vosaltres, el vostre criteri doncs, la millor manera d'afrontar aquest partit sobretot perquè ahir teníem l'Alberto Jogo, eh, ell ens deia si sortim cap enrere si sortim enrere i ens, i ens volem tapar li posem les coses fàcils al Girona jo en canvi sóc dels que em taparia i també l'audiència perquè hem fet avui aquesta pregunta que ara us la posarà l'Òscar Rebarrantes, la pregunta del dia que la gent deia, sobretot no encajar no encajar vol dir tapar-se clarament, la prioritat Eh, què penseu vosaltres? Perquè clar, no és senzill això, eh? Bueno, jo vull ser, valent, no va expressió, però vull dir, eh, tinc una cosa molt clara. La defensa de l'Espanyol va molt malament la, i la defensa del Girona va molt malament. Per tant, vull la pilota a prop de la defensa del Girona. Tenint en compte que són dos desastres de defenses, no vull tenir la pilota a, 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 al sector de la nostra defensa, vull tenir el seu. Així de fàcil. Sí. A veure, a mi ese partido me da més miedo, tengo más miedo que siete viejas Veus? Igual que tu, igual que jo. Tu igual que jo. Tengo muchísimo miedo. Muchísimo miedo por si se pierde, por lo que puede venir después, porque hemos perdido, porque el Girona ya se escapa y demás. Pero eso no significa que tengamos que salir con miedo, que lo tengamos no significa que tengamos que salir con miedo. Eh, yo el planteamiento que haría sería algo parecido al partido del Getafe, que ganamos allí 1-2. En cuanto a alineación, en cuanto a planteamiento, en cuanto a presión más o menos alta para buscarles y eh, que no, no generen tan tranquilamente. Y sobre todo, como dijo Alberto Yogo y Sergio García, que el equipo esté más junto. En general, en todas las líneas. Porque a veces la defensa es, también es cuestión de juntarnos todos. Eh, en, y ahí vascular sí. bien. Aunque sea por acumulación, ya los, defiendes, De los ¿no? fallos individuales que hemos claro. tenido, de ser un equipo más solidario del que somos. I sobretot, més en les cobertures, que és el que no es falla. Jo estic amb tu. És que jo crec que són els matisos. És quan arriba l'hivern, a tu no se't passarà pel cap, o sigui, tu tens clar que t'has de tapar, però no et tapes amb un en sol, et tapes amb un nòrdic o amb un edredon. Mm. Doncs jo crec que és una mica més el concepte, l'anar més enllà, no ficar una línia de cinc o ficar dos línies de quatre, no. És el com, és el com t'ajuntes, la distància que hi ha entre línies, uh, l'aspecte en el marcatge individual o zonal, depèn de, de com sigui. Uh, és la situació de, mai me recordo d'aquesta paraula en català, encimar el jugador, és a dir, que estigui Vés notant, que... Que notant l'alè al seu clatell. Aquest és el concepte, no donar-li un metre i mig a un jugador perquè controli, es giri, xuti la passi o faci el que li doni la gana. Són les vigilàncies defensives, són les permutes... En... O sigui, més enllà de, de la posada en escena de si ens tapem i anem enrere i bloc baix, a mi el que em preocupa és el com. I vull veure si aquest equip és capaç de millorar el com fa que aquesta defensa sigui menys permeable. Òscar. Jo, Francesc, coincideixo amb tu que el important, jo crec que el principal és deixar la porteria a zero i també penso que, igual que nosaltres pensem que la nostra defensa defensa està sent un desastre, els del Girona deuen pensar el mateix perquè només han deixat la porteria a zero en un partit. Llavors, jo crec que marcar, estic convençut que marcarem perquè nosaltres tenim bons davanters i el Girona en defensa no està sent contundent. Llavors, jo el principal que faria és jugar amb bloc, com va dir Sergio García i com esteu dient tots, i sobretot deixar la porteria a zero. Sí. Però jo. clar, per deixar la porteria zero t'has de tapar, has d'intentar ser defensivament tal, i, i això tampoc hem demostrat saber fer-ho. És, no. és, que, és que tenim és que, un percal ahí, bueno, és eh? És que no sabem, jugar la porteria zero no sabem. Per tant, jo crec que oblidem oblidem d'aquesta sensació, perquè clar, si juguem, hem de mantenir la porteria zero i aquesta és la clau, si al moment 20 marca el Girona un gol, què fem? Ja tot el sistema nostre ja no vol parlar. No, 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 sí, no. no. Però... Anem, anem a buscar-los, anem a fer-los tres gols que podem fer-ho perquè tenen una defensa que és un autèntic xiste, perdó l'expressió, no un acudit. Per tant, anem a buscar-los, anem a fer gols. I si els posem 0-2, ja no serà tan important si encaixem o no encaixem un gol. A Però mi... clar, si juguem a no encaixar, al moment que encaixem, que malauradament la història resident de l'equip... Tio, que, que encaixarem. ...que <laughs> encaixarem, llavors què, fem, què hem sortit a fer, a Girona? Bueno, bueno, pues no, no està mal visto esto, eh? Però no si encaixem, jo crec que si encaixem primers... Eh, una cosa que está demostrando el equipo es que sabe de una a la vuelta. Bueno, últimamente ya no tan, ¿eh? Sí, pero... Ya no tan, ya no tan. Mira, la, la San que una sí, batalla no de, no, de, de Es por una cuestión también de, de, de estadística. Es decir, el equipo antes eh, competía y podía buscar el empate, incluso remontar, pero eh, también tus balas de la suerte las agotas. Es decir. Cuando, como tú no generas juego, porque no generamos, cuando no construyes y no tienes una idea clara, tú tienes buenos jugadores para, en ocasiones aisladas, marcar un gol y conseguir un empate. Pero como no estás haciendo las cosas, porque no las estamos haciendo bien, llega un momento en que la genialidad del Darder de turno del José Lu de turno eh, no aparece, porque no aparece, porque es fútbol. Y entonces, en ese partido, como el día del el otro día del Celta, yo siempre, yo decía en casa: si José Lu mete esa, ese partido lo empatamos. Claro, como no generamos y no hay un patrón al que agarrarse, cuando a veces algo te sale mal, eh, no, cuando, te se falla, te ha, se... cuando te falla lo mejor que tienes, no tienes ya otras alternativas. Claro, porque el patrón lo has, no lo tienes. No. Y claro, decía Marta, a ver si en 15 días esto lo han solucionado. No, yo creo que no lo solucionado, es decir, todo esto que estamos reclamándole de solidaridad, de coberturas, de automatismos Es que, yo... es que pues no, ya eh, pueden bajar la que no sé, en 27 jornadas No, no sé cómo yo. se entrena, yo entiendo cómo se entrena, no los veo no puedo opinar, pero no sé cómo se entrena yo diría que se entrena muy mal, en general muy mal En concreto el español muy mal, el otro día lo comentábamos creo que fuera el micrófono, aparte de, hay una cuestión que, de la que no nos podemos fijar porque bastante preocupación tenemos con mirar la clasificación, que da miedo, no pero otra cuestión para mí fundamental es la mejoría de los jugadores, ¿qué jugadores Español han mejorado del año pasado a este. Alguien me puede dar una lista de, de tres nombres? Ninguno, ninguno. ninguno. O, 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 juega bien, pero viene bueno, otro equipo. Uh -huh. no, no, José no ya sabemos lo que puede dar y está dando tanto más de lo esperado. Pero claro, de las promesas del español, de los jugadores jóvenes, uh -huh. alguien juega mejor que hace un año. No. No. Por lo tanto, el equipo juega mal porque no hay mejoría de los jugadores porque yo creo que no se trabaja bien. Sí, con respecto al año pasado, el equipo es verdad que tampoco jugaba especialmente bien. Con Vicente Moreno no se jugaba especialmente bien, sobre todo fuera de casa. Pero sí que se tenía la sensación de que se controlaban los partidos. Y en teoría tienes que jugar y mejor. A, y este Ahora, año esa fichado, sensación fichado, de controlar has no has la fichado tenemos. fichado muchos jugadores, ¿eh? en teoría tienes que jugar mejor. Sí, pero ¿eh? hemos fichado muchos jugadores. Pero si los que hemos fichado no, no cuentan para el entrenador, no sirve no, de nada. No, es decir, yo sí, no. No fichado a Grajera, para mí sería titular, para el entrenador no, no juega. No, no, para espero, mí no, Melamed sería titular, espero, para el entrenador no, no juega. Eh, para, Yo al, al lateral derecho a Pierre Gabriel le daría más bola que la que le está dando, no juega. Claro, eh, si ahora tenemos más plantilla, es verdad, sí, y más, números, más jugadores. Más pero la idea es la misma del principio, de, de, de contar con 12 o 13. es block pues no, si, para, para eso es, no haber traído a nadie. Un, exceso, un, un, un breve inciso, con el otro día no había fútbol de primera se me ocurrió hacer un poco de zapping y vi el partido del Granada. O sea, Lozano y Melendo, fatal. ¿eh? Y el problema también fatal, es ¿eh? que... ¿Sí? Fatal, fatal los dos, fatal. a dalt. Es van sortir els dos, van guanyar l'últim minut, una mica amb sort, ja amb els dos substituïts, però és que no, el Lozano continua sent el jugador espanyol, no pren responsabilitats, no pren responsabilitats, i, i tot el que intentava eh, Melendo, pues, res, no, no, no va fer no res, res. Re. Va, va, va saber a tots dos, bueno, s'ha acabat l'incís, eh? Ho a dir, allò dels jugadors joves, que jo crec que a vegades creiem que són més dels que són en realitat. Sí, no, bueno, a veure, és que hi ha, hi ha eh? algun, eh? cas, hi ha algun cas que el tema... Jo crec que de diferenciaria el tema Melendo i el de Pol però t'entenc el que vols dir. Ara, també et dic que... De segona altres... divisió, eh? sí, Sí, però eh? altres vegades també han tingut bones actuacions. Jo, jo, particularment, Melendo, crec que el que va passar va ser el millor possible, eh? perquè al final, doncs... Tot i que crec que si hagués estat aquesta temporada aquí, hagués jugat alguns minutets i hagués aportat coses, eh? també us ho dic. Però, però el que està clar és que ell volia una cosa que l'Espanyol no estava disposat a donar. No li va donar l'Espanyol ni li ha donat ningú, perquè al final doncs, ha anat a segona divisió on no li paguen ni li pagaran el que li demanava l'Espanyol. Això està clar. El tema de Pol Lozano jo crec que hagués estat bé que li haguessin donat alguna oportunitat més per part de l'actual de l'actual entrenador, però bueno, ell vol jugadors més bregados, d'alguna manera, mm -hmm. i aquesta és la mateixa raó per la qual el no jugar no jugar tampoc grajera, Bueno, perquè per no ell l'ha demanat ell i perquè vol un haurà... tipus de jugadors però, però més... haurà, haurà, de tornar, a, haurà de sortir sur i jugar més, em sembla, perquè crec que el necessitem eh? crec que francament sí, que el necessitem sí. Sí, sí, però com comentava i el Via, a la que li donguin ja llum verda a Keidi Vare, jo crec que, que el tema grajera... Bueno, és que, que Això és ten ten troban... el que té més delicte de Keidi, tot. Keidi jo crec que l'estem trobant a falta. Per mi Keidi és un jugador que en, el, en, en pivot, ens dona molt per mi. Jo, a mi que he dit, és un jugador que m'agrada molt. Jo crec que, no sé si ho vam comentar ahir a la, a la tertúlia, que Keydi estigui a l'onze, que se mantengui bé, eh? Que se mantengui bé perquè no és contra el jugador. Però jo crec que ja denota que estem molt cardats. Sí, però és un jugador que té molta garra, que a l'equip, en les últimes jornades, jo crec que és una cosa que li està faltant i a mi que Eh, quan jugava, és una, això és una sensació que em donava a mi, que és un jugador claro. molt guerrer... Sí, i que, si que estamos de molt... acuerdo, yo estoy con Marta, eh? para mí Keidi está para los últimos 30 minutos, para dar una marcha más en según qué partidos, però pero si tenemos que crear juego con Keidi, ¿vale? Es eh... simen, es simen y es garra, pero... No, que, es que... que, que, pot una cosa molt important, perquè... Però Barajera té peu. Perquè jo recordo, i ho recordo perquè quan vam estar a l'estatge de Múrcia, tots els partits que ell va provar, ho va provar amb doble pivot i va provar amb Vini i Keidi. Mm -hmm. I l'equip tenia uns problemes de creació terribles. Clar, clar, clar. Ara, mm -hmm. també va ser una cosa que es va provar en aquell moment, eh, poc després doncs, ja va arribar al mercat, teòricament ell va demanar un pivot, eh, es lesiona Keidi, mm -hmm. o sigui, no va donar molta continuïtat a aquesta fórmula. És veritat que d'alguna manera, doncs, eh, bueno, era una manera de solucionar el tema del, del doble pivot. Tanima, Nico, pareja. Y al para O Hombre. Sigui, que voy Charambel y que Charlotte me gusta el Trasambel. Nico, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bueno, me has pegado un susto de muerte antes cuando estábamos chateando y, y me he pensado que estabas en Argentina y me, no, no, nos, no nos poníamos de acuerdo. Yo, me ha cogido un, un pánico, pero bueno, me alegro mucho sí. de, verte, de verte ya aquí. Eh, oye, Nico, eh, vamos a hablar de varias cosas, sobre todo vamos a hablar de este partido que tiene el español por delante eh, en Girona, muy importante. Y me gusta tenerte aquí porque tú eres uno de los mejores defensas que, que yo recuerdo de, de, la último, de, bueno, de los últimos años en el español. Y ahora tenemos una duda importante porque el planteamiento del español no tenemos claro cuál debe ser. El español este año le ha salido muy mal eso de encerrarse atrás, no sabe hacerlo. Y en cambio, además, necesita ir a por el partido. Pero claro, también hay el miedo típico de que estamos engajando muchos goles. Esto, esa dicotomía que también la has sufrido tú en alguna etapa de, en el español, ¿cómo se supera? Bueno, al final ahí el mister eh, es el que mejor por ahí tiene la, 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 las herramientas para poder decidir. Realmente es importante también que los jugadores estén convencidos de lo que hacen. Eh, entonces, bueno, si me decís que se encierran y no le va bien y salen a presionar y hay miedo, eh, hay que, entre los jugadores y el cuerpo técnico hay que tratar de ver cuál es la mejor parte manera, ¿no? Para eso hay que analizar los partidos, eh, entrenar mucho la parte táctica, eh, trabajar automatismos y, y bueno, empezar a, empezar a probar, ¿no? Final, el tema de encerrarse, si no sale bien, será un, un tema posiblemente táctico, porque el, jugador, el español tiene jugadores fuertes físicamente e eh, inteligentes, entonces, bueno, eh, pero bueno, si no está, si no está bien aceitado la parte táctica, complicado. Y después cuando estás metido ahí, a, ahí abajo, en mitad de tabla, o que empieza el miedo para, para de, de poder descender, eh, juega un factor importante, ¿no? El tema de ir a presionar arriba o de jugar en bloque alto genera ese miedo, ¿no? Ese miedo de decir, a ver, a ver si todavía salimos y, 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 nos meten, y nos meten rápido o nos meten varios. Entonces, eh, cuando estás ahí, para mí la mejor solución es juntarse, apretar los dientes, trabajar la parte táctica muchísimo y que los jugadores eh, se, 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 se dejen el alma para que cueste de meterles un gol. Y a partir de la portería cero, en una situación como esta, creo que, que las situaciones van a generarse. Desde luego, claro, este es el tema, ¿no? Y es lo que pensamos, que la portería cero de alguna manera es lo que le puede dar al español ese cambio, ese vuelco, porque, porque desde luego gol tenemos, gol tenemos, es un equipo que, que tiene gol e incluso sin generar demasiado fútbol, hace gol. Pero claro, eh, es lo que decimos, no, no, no tirarnos atrás, trabajar la parte táctica, claro. Eh, pero, pero esto es como, parafraseando una cosa que dijo el otro día el técnico, eh, es intentar cambiar la rueda mientras vas con la bicicleta. Es decir, eh, tenemos 12 partid partidos hasta el final y asegurar eso es lo más complicado, ¿no? Conseguir eso, cerrar eh, la portería. Sí, sí, pero bueno. Si sí, la cosa no, no va bien, habrá que, que buscar algún, algún cambio para, para que la rueda siga girando de, de buena manera y que el español pueda llegar a, al objetivo. El español tiene jugadores de muchísima experiencia, un técnico muy bueno de mucha experiencia y no tengo duda que van a dar con la, con la solución. Pero en el fútbol en general <laughs> es cambiar la rueda para la bicicleta andando. Todos hemos pasado por esa situación, todos hemos vivido situaciones. Eh, parecidas y bueno es lo que es lo que toca y en el fútbol muchas veces te toca improvisar te toca vivir situaciones que no te esperabas y bueno ahí está la mano de, de del entrenador y sobre todo los jugadores, los jugadores de experiencia que, que dan un paso hacia adelante. Oye Nico eh, cómo cómo estás viendo este final de la liga cómo estás viendo sobre todo esta parte baja donde tienes tú dos equipos de tu corazón tienes al Sevilla tienes al Español eh, cada uno con sus líos Parecía que el Sevilla se había enderezado, al final ha tenido que cambiar otra vez de técnico. Eh, sí. Bueno, ¿cómo ves un poco toda esta historia? Bueno, la verdad que es una lástima. Eh, a ver, con el español me ha tocado vivir una situación situaciones parecidas. La verdad es que es, ver a Sevilla debajo es un poco más, más extraño. Eh, pero bueno, eh, son situaciones que en el fútbol se pueden dar. Eh, a mí la verdad que no me... Me gusta verlos ahí, creo que son equipos eh, que, que tienen que, que pelear por cosas más importantes, pero bueno, es eh, lo que toca y hay que tratar de salir adelante. A ver, el Sevilla parecía que, que había enderezado rumbo, eh, había sacado resultados muy importantes y bueno, los últimos partidos es lo que tiene estar ahí abajo, ¿no? Eh, ganado partido, parece que estás afuera de todo y perdés uno y te metes otra vez. Está claro. Entonces, bueno. Hay que, hay que tratar de convivir con esa presión que es, que es complicada eh, y a mi parecer, como te dije antes, es clave la, la portería cero. Totalmente. En esta situación creo que es clave la, la portería cero porque situaciones vas a tener y al final eh, por ahí que te metan genera una desesperación que hace que te abras y directamente pierdas los partidos a la contra. Eh, entonces, eh, la portería cero es clave tanto para el español como para, para el Sevilla. Nico, ¿qué tal? Soy, soy Marta. Quería preguntarte, hablabas antes de la mano del técnico y demás. Todos, ya lo sabes, llevamos un entrenador dentro y aquí nos encanta a todos opinar y desde fuera lo vemos muy fácil. Quiero preguntarte a ti, que has estado metido en esto y a lo mejor nos puedes dar el otro punto de vista. Hay cierto, no sé si decir, recelo, desconfianza, eh, lo decía antes incluso mi compañero, si en 27 jornadas no has sido capaz de llegar a un punto de evolución, ya no te estoy hablando de un estilo y demás, pero incluso últimamente hablamos de involución por parte del español. Ahora que quizás te pueden empezar a temblar las piernas por estar a, al filo de, del descenso. ¿Cómo se puede eh, cambiar eso? Lo que decíamos, estar más juntos, una cosa, la otra, pero tú que has estado dentro lo has intentado gestionar. ¿Es posible cambiar una dinámica que no has logrado en 27 jornadas? Sí, dijiste algo importante: que, es que de fuera se ve mucho más fácil. Somos todos técnicos, todos opinamos, y la verdad que estar adentro es totalmente distinto, pero la diferencia es abismal. O sea, lo que se ve fuera con lo que se ve dentro. Eh, me ha pasado como jugador ver partidos por dentro y decir, pensar una cosa y llegar a casa, ponérmelo y ver totalmente otra. Y en las situación, en la presión, el, el, el miedo a, a, no, a que no te vaya mal, a defraudar a gente. O sea, es muy complicado, pero si, si tú me preguntas si es posible, remóntate a la... A la temporada que llega al español. O sea, claro. claro. Final, más imposible que eso. La, sí, todavía más complicado. A la, a la 2008-2009. O sea, 10 jornadas a 8 de, de salir. Y de repente en 10 jornadas ganamos 8, empatamos una y perdimos una. O sea. Pero eso es más de, de Mr. Mister de poner los puntos más sobre la Sis, de estar más encima, de cambiar cosas, evidentemente la voluntad del jugador eh, tiene que estar por es encima todo. de todo, porque sin eso no se consigue nada. Es Al todo. final son los que estáis en el verde, pero qué peso tiene el Mister en eso, porque siempre estamos diciendo que si el Mister, que si los jugadores, cómo se reparte es eso. Todo, es todo, todo, es todo. No puede. Yo no consigo el fútbol eh, y durante toda mi carrera fue igual. No consigo el fútbol como un, como un individuo o como una persona única, sea mister, sea jugador, sea jugadores que te pueden definir un partido solos, hoy por hoy. Para mí hay uno solo y, como mucho, debajo de él hay dos o tres. O sea, entonces es el entrenador, la afición, la directiva y los jugadores. Todo es un bloque. No, no consigo el fútbol de, de otra manera y más cuando las situaciones están difíciles. Sí, si cuando uno equipo está en una situación difícil, los jugadores van por un lado, el míster va por otro, el va por otra, la afición enfadada eh, con el equipo, que es normal, la termina saliendo mal. Como no vayan todos a una, complicado. Oscar. Buenas tardes, Nico. Soy Oscar. A mí me gustaría preguntarte, tú que lo has vivido desde dentro, ¿cómo se gestiona también el tema psicológico de, lo hemos comentado antes, de que el Español hasta hace unos partidos era un equipo que cuando encajaba un gol se sabía reponer a ese gol encajado y últimamente no está consiguiendo eso? ¿Cómo crees que se puede gestionar esa situación? Bueno, al final si cambió de no encajar, encajar puede a encajar, puede volver a cambiar. Este es fútbol y el fútbol son momentos... Eh, por eso las ligas las ganan los equipos más regulares, porque la mayoría de los otros tienen momentos buenos y momentos malos en el transcurrir de la liga. Y bueno, si en este momento están, están encajando o no se, no se pueden reponer a un gol encajado, tendrán que volver a las bases, ¿no? tendrán que empezar a ver y analizar los partidos donde no encajaban, qué se hace bien, qué se hace mal y tratar de volver a eso. Volve, nice. Nois, algún comentario para el Nico? Sí, Nico, tú que eras bastante líder, ¿crees que en un momento como este tanta complicación es fundamental que en el vestuario, aparte del entrenador que ya sabemos cuál es su, su papel eh, es, es fundamental tener uno o dos jugadores que, que bueno, que, que peguen un grito en un momento dado y que digan, hemos de tirar por aquí porque si no nos hundimos. ¿Y el español puede sí. de estos jugadores? los tiene? ¿Crees tú en la plantilla? Es, es clave y creo que con uno o dos te, queda, te quedas corto. Eh, creo que es necesario y muy importante tener cuatro o cinco, te diría, esos jugadores que cuando las cosas van mal, dan un paso de frente, ¿no? Difícil. Ya me lo pones difícil, ¿eh? de cuatro o cinco, <laughs> le mejor, cada vez más yo, complicado esto, ¿eh? eh yo, yo yo considero que eso es clave. Eh, de esos jugadores que no sé si líderes, llamarlos, pero esos jugadores que cuando las cosas vienen mal, Dan un paso al frente, asumen más responsabilidad de, que, de la que deberían y tratan de empujar a los que por ahí eh, les Muy cuesta bien. más asumir esta responsabilidad. ¿no? Eh, lo he vivido en español, teníamos cuatro, cinco o siete <laughs> que eran animales. Eh, me ha tocado vivirlo en Sevilla, obviamente peleando por cosas importantes, eh, que en los momentos malos eh, éramos cuatro o cinco que. Eh, dábamos un paso de frente, que asumíamos responsabilidades eh, y creo que eso es clave porque aparte para que los chicos jóvenes empiecen a, a también tratar de asumir ese rol, no, eh, empezar a, a agarrar experiencia para el día de mañana poder hacerlo. Creo que el español tiene, tiene jugadores, tiene jugadores internacionales, tiene jugadores ya con una edad, jugadores que jugaron en equipos muy importantes y, y pueden dar ese paso. Esperemos, esperemos, Deben. Alberto. Eh, sí, eh, yo le quería preguntar. A Nicola, soy Alberto Capilla. Eh, Nico, cuando en situaciones como las que está el español ahora, cuando las cosas no acaban de salir y demás, eh, hay veces que más allá de que los jugadores sean líderes o no, eh, no sé si tú te has encontrado por la experiencia que tienes, que en algún momento se le diga al entrenador o se le haga llegar, mister, por aquí no vamos o mister, por aquí no, esto no sale y tenemos que buscar otra cosa por el bien de todos. No sé si eso es posible o lo has vivido en alguna vez o... o es acatar lo que dice el mister. Lo primero es acatar lo que dice el mister, pero creo que cuando hay jugadores de experiencia y jugadores que han vivido situaciones eh, eh, por ahí como las que están atravesando o que han jugado a gran nivel o, o que han jugado sí, sí, internacionales, creo que como entrenador he tenido varios que escuchaban y que la comunicación era muy fluida y creo que puede ser un... Un, un buen feedback ¿no? a la hora de, de intentar solucionar un problema. Al final, las decisiones las va a tomar el entrenador y el jugador tiene que acatar lo que dice el entrenador. Pero cuando hay eh, jugadores de experiencia, creo que, que es bueno. No sé, a ver, yo no tengo experiencia como entrenador, pero los entrenadores que, que tuve que no escuchaban a nadie no han llegado a ningún lado, la verdad. Los eh, uh -huh. que escuchaban y los que pedían. Eh, esa opinión, sobre todo los jugadores importantes, por ahí los más veteranos, eh, demuestra primero la humildad del entrenador, las ganas de, de sacar la situación adelante y también hace que los jugadores se impliquen todavía un poco más. Eh, entonces, eh, creo que ahí es donde se crea la, la fortaleza del, del grupo. ¿no? Correcto. Vamos a hacer un pequeño paréntesis un poco en la situación del español, porque Nico... El otro día se alzó eh, como, como campeón, forma parte del equipo que, que ganó la, la famosa Kings League, polémica Kings League. Aquí hemos hablado bastante de ella en diversos términos. Bueno, primero felicitarte, eh, por supuesto, por el éxito, pero después preguntarte cómo lo has vivido desde dentro y cómo ves estas polémicas que hay sobre con, eh, la convivencia entre, entre, por ejemplo, el fútbol amateur, eh, el, recientemente el lío que ha habido con este jugador del Sants que también es de, de vuestro equipo. Y, y todo eso, un poco, ¿cómo lo ves tú desde un, desde un punto de vista que has sido profesional, que has formado parte también de esto, que te has alzado bueno, con el trofeo? ¿Cómo lo ves un poco todo esto? Bueno, al final es como todo, cada, cada quien cuida sus intereses eh, y cada quien tira para el lado que seguramente más le convenga. Yo creo que es un formato totalmente diferente al fútbol profesional, que da la oportunidad a muchísimos chicos que por ahí... Eh, eh, no pueden vivir del fútbol profesional porque no les dieron las condiciones, porque no tuvieron la suerte o, o por lo que sea, de poder hacerse un espacio y poder vivir de lo, de lo que les apasiona. Eh, yo creo que no se puede comparar al fútbol profesional, son dos cosas eh, diferentes, las dos eh, muy bonitas, obviamente el fútbol profesional es algo, lo que tuvimos la suerte de poder jugarlo es algo fuera eh, totalmente de serie, eh, lo máximo. Pero es verdad que la oportunidad de, de, a jugadores que ya no juegan eh, de seguir teniendo ese, no sé, es, los que amamos el fútbol, seguir compitiendo, seguir eh, pudiendo estar eh, jugando, que nos gusta jugar más a la pelota que a otra cosa, eh, es, es espectacular y sobre todo la oportunidad a los chicos que posiblemente no puedan vivir exclusivamente del fútbol y tengan que ir a trabajar o lo que sea, de al final que se abra una puerta. Y que puedan ser protagonistas y cumplir el sueño que tenían por ahí desde otro lado. Entonces, creo que, que, pueden que son dos formatos que pueden convivir, que obviamente cada uno mira sus intereses. La King League está recién creada y es una, una locura la organización, la profesionalidad y cómo, y cómo se hizo. Es verdad que para aficionados es, es muy divertido, eh, pero bueno, el fútbol profesional es. es otra cosa, ¿no? Es, eh, es algo que está mucho más evolucionado, mucho más instalado, eh, pero bueno, creo que, que los dos pueden, pueden convivir, no sé. Sí, Miran mucho fútbol. Pero fíjate, no pueden colisionar, por ejemplo, claro, imagínate estos chavales, algunos de ellos, ¿no? Que sí. se convierten en esas estrellas un poco. Eh, para mi, para mi juicio, artificialmente, porque de alguna manera eso no no sabemos ni la continuidad que tiene, ni si está... Y en cambio, pues eh, de alguna manera algunos pueden salir del camino del fútbol profesional, que a lo mejor tampoco sabemos dónde les va a llevar, pero como mínimo sabemos que es una cierta pirámide de, de, eh, que, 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 bueno, de, de ascensos de categoría a categoría, de que tú algún día, pues depende de si destacas. Eh, y claro, imagínate un chico de estos, de jugar para 90.000 personas a volver a jugar, no digo el caso de Ubon, ¿eh? pero eh, a volver a jugar en sus categorías respectivas, segunda RFF, tercera RFF, sí, RFF, ahí nadie me mira, hay cuatro gatos, tres abuelos y una vieja. Y, y claro, esto es muy heavy también para un, para un chaval, ¿no? Porque... Sí, pero esto no sé si es, si es artificial, como dijiste vos, esto de... Porque la, la, la King League recién es su primer año, creo que el objetivo, según lo dijo el presidente, es que, que los jugadores puedan vivir. De, de la King League, pero vamos al caso de Ubon. O sea, para los chavales que juegan en categorías regionales, y todos sabemos que un, un jugador de veinte, 20, eh, 20 pocos años, entre 18 y veintipocos y años que juega en la categoría re, eh, regional, eh, poder ser profesional, no digo que sea imposible, pero sí muy difícil. ¿Vale? Los jugadores profesionales, hoy, la mayoría están en, a esas edades ya están en las canteras de los de los clubes de primera y segunda. Entonces, eh, que tú le, le quieras sacar a un chaval que posiblemente eh, juega con 100 personas en un fin de semana la posibilidad de jugar eh, en un estadio de 92.000 personas, como es el Camp Nou, que por ahí es una oportunidad única, que, no le va, que por ahí el año que viene eh, su equipo no llega y no le pasa nunca más en la vida. Entonces, para mí hay que tener un poquito ahí de sentido común. Eh, y, y saber, y saber eh, eh, que, el, que los chavales son personas, primero, son, son gente joven y que empezaron un proyecto nuevo con muchísima ilusión y tener un poquito de sentido común. Por eso los jugadores de primera o segunda o primera ref no, no participan porque ya tienen un futuro medianamente encaminado y, y las perspectivas son diferentes. Hmm, tengo dudas. <laughs> Te entiendo, pero tengo dudas, tengo dudas. Pero, pero, ¿Pero duda de qué? No, bueno, de, es que ahora estaríamos tres horas y además me lo pasaría muy bien hablando contigo porque, porque me gusta sí, sí. como lo explico. No, lo yo entiendo, entiendo las, du entiendo las dudas. No, mí, déjame hacer una pregunta, lado... Nico. Nico, tu carrera sí. profesional. Tú enseguida sí. viniste a Europa, pero antes eh, no recuerdo exactamente qué club estabas en, en Argentina. Dímelo. En Argentina es un... Claro. Estabas ya en una cantera de un equipo, además, Argentinos Juniors, que, que además, bueno, sí. el club de Maradona, nada no más hay que decir sí. esto. Pero tú imagínate que tú hubieras escuchado el canto de sirena y decir, coño, pues eh, en lugar de estar aquí, no sé si voy a subir, tal. No digo tu caso concreto, ¿eh? porque tu caso ha sido sí. de éxito. Como... Sí, sí, Pero sí, puede sí, haber sí. chavales que digan, oye, pues a lo mejor para jugar en tal, pues me voy aquí, que parece que es la hostia. Pero luego, igual, ya no es la hostia para todos. Es, y ya sales pero, del carril del fútbol profesional. ¿sabes? Pero, es, pero, pero eh, de eso se trata la vida, ¿no? De tomar decisiones. Ya, no, cierto. Al pero final. Es un elemento final, de distorsión. Sí, es un elemento de distorsión. Sí, sí puede ser que sea un elemento. No, so, so, estamos hablando de los futbolistas. Imagínate sí, para los clubes. So, pero no hemos hablado no, de, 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 del pobre de Sanz. Hablo mucho con los. Para el Sars Que puede bajar porque un jugador clave no jugó ese día. Podría bajar. No, no, pero no, yo lo que digo es que, claro, al final, los clubes que ya tienen muchos problemas para subsistir, que al final esos clubes también alimentan al fútbol profesional. Porque es verdad que muchos allá van de las canteras, pero también hay alguno que se despista. Ahora estoy pensando sí, el caso, en el caso de. Mira, Jamie Bardi en el, en el Leicester. Que estaba jugando en un equipo de sí, tercera sí, pero allí, y si vamos a Si vamos a estadísticas realmente reales y porcentajes, son, claro, son si no muy estás, diferentes. Claro, si no eh, estás. Es creo verdad. que de primera división hay dos o tres jugadores. En que, no las que, que no han llegado a las sí. canteras. Que eh, no han llegado a las canteras. Entonces, no podemos, eh, cuando, la, cuando la estadística es tan abrumante, no podemos centrarnos en, la, en las minorías. Pero al final son decisiones que puede distorsionar, estamos de acuerdo. Que yo, yo he hablado mucho con los chicos para eh, que al final yo fui para disfrutar. Yo claro. primero empecé, me pareció un proyecto a mí como para mi edad y, y poder ni siquiera engancharme, volver a competir claro, que claro. es algo que echaba mucho de menos, es espectacular. Pero después, cuando veo chicos que encima me tocó, tuve la suerte de tener un, un equipo de chavales espectaculares, obviamente aconsejarlo, ¿no? De, de, que, de, de, de todo lo que puede pasar, de los pies en la tierra. Pero realmente no, nos ponemos a pensar que puede ser un, un elemento de distorsión, claramente. Pero también puede ser una oportunidad única para esos chicos que por ahí no van a llegar nunca a ser profesionales. Sí, bueno, sí. Es cierto, visto este punto de vista también, pero creo, creo, creo que hay muchísimo... Y además tienes razón de que acaba de empezar, vamos a ver qué pasa, ¿no? De momento ya ha habido los problemas, los primeros roces, pero, pero bueno, eh, vamos a ver cómo, cómo evoluciona todo. Oye, Nico, que me lo he pasado muy bien, gracias por hablar con nosotros hoy. Y, y te envío un abrazo fuerte. Estás en Sevilla, ¿no? Ahora estás en tu casa en Sevilla, sí, ¿no? Perfecto. En mi casa en Sevilla. Bueno, pues a ver si desde ahí puedes ponerte a ver una victoria del español y una de tu Sevilla también, que yo creo que el Cádiz esperemos, lo podemos esperemos. meter en el hoyo. A ver, metamos al Cádiz en el hoyo, no, no, tú me lo conviene a todos. No, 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 no. Que ganen, <laughs> que ganen los dos. Son partidos difíciles, encima, los dos. Perfecto, un abrazo, Nico. Nos vemos. Venga, un abrazo. Adiós. Muy no. bien. Bueno, eh, sí. yo, yo, yo sé que molta gente no al tema de la de Kings las conecta, ¿eh? eh pero yo creo que es un tema a mí los temas que tienen a ver con sí. el, el fútbol nuestro de cada día, ¿eh? para mí me, me interesa. Sí. Me a ver, eh, con esto de la Kings League, yo me enorgullezco de decir que no he visto nada y que no lo sigo. ¿eh? Me parece el invento de cuatro narcisistas millonarios para hacerse más millonarios todavía. Y aprovechan el jueguecito este para. A ver, si está planteado como una liga de veteranos, pues para que vaya pareja, Cap de Vila y compañía, pues bueno, está bien, es gracioso. Mm. Pero bueno, eh, la mano de obra son chavales que por jugar una tarde en el Camp Nou, pues pueden tirar por la borda una carrera deportiva, que a lo mejor no llega muy muy allá, ¿eh? pero bueno. Al final es, es tu carrera deportiva. Eh, hay muchísimos jugadores que han debutado en Primera División con 30, con 32 y con 33 años. Eh, pero bueno, Y que han sido internacionales. Y que han sido internacionales, ¿no? Pero bueno, eh, con respecto a esta gente, lo que decía Menotti, ante la duda el camino más largo. Es verdad que cuando son jóvenes, el hecho de debutar ante mucha gente y que le vean las cámaras y tal, puede ser eh, muy interesante, pero... Se lo Decía que hay que compaginar, claro, compaginar, montan, montar el show este que, que no vi porque no me interesa, entre otras cosas, porque. porque está no, montado porque no? el personaje que lo fomenta o sea, no, es es cual. Especial, no le tengo especial cariño, ¿no? Eso lo reconozco. Pero aparte de eso, compaginar, claro, pero compaginar. En un, eh, jugar, eh, es que compaginar no puede ser montar ese espectáculo en un día de competición, donde todo el fútbol modesto juega sus partidos. Eso no puede ser, porque claro, si el chaval ha de elegir, en muchas ocasiones elegirá esto y dejará tirado al club. ni veti el club que le paga, pues seguramente de muchos años no le paga o le paga muy poco, o muy poco, pero es el club que lo tiene por pues el que tiene ficha y por lo tanto está obligado a cumplir con sus obligaciones con ese club. Eh y bueno, en fin, y bueno, Al Carlos d'Hospital ens estàs recordant que hi ha un derbi a Barcelona aquest cap de setmana, espectacular entre el Sant Andreu i el Europa, clubs tan modestos com són al sí, Sants eh, ara els estan hores més baixes, però que són històrics de, de la nostra ciutat i del futbol català. I que això també existe. A lo mejor, no sé, demos-lo per Twitch, a veure si així, eh, perquè tiene una cosa, la majoria dels jugadors que jugaran en el Sant Andreu Europa tenen més qualitat que tots els que han jugat la, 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 la Kings League, Segur. que són la majoria d'una qualitat molt més baixa. I altra, no, una és... perdona, perdona, sí, no, no, Depenent aviam, els aficionats que van, els, les persones, no aficionats, que van omplir l'altre dia el Camp Nou, no són aficionats de futbol, bé eh? Són aficionats de PlayStation, no, no canviem les coses, eh? També, també. Segurament també. Bueno, hi havia de tot, eh? Però... Bueno. Eh... Òscar, tu no te mueves. Eh, eh, Jack, moltes gràcies. Alberto, moltes gràcies. Fem una petita pausa, tornem de seguida. Tenim, tenim moltes coses. Eh, fem xarada avui o no? És que estem una mica justos. La fem demà? Demà fem xarada. Vinga, va. A... Vinga, va. Però farem coses, farem coses, farem coses. No et moguis. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 -013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 -013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años de experiencia al Teo ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium. informa a Memorial en memorialrcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. Hey! Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou sumar bé, tot per a la teva llar al millor preu. ¿Agrada, agrada? Una la grada? Don Sesli una ullava a nuestra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. Desuadoras, samarretas, tazas, bolsas, michons y muchas cosas más. Si vos es un regal original, regala la grada, regala español. www.lagradaonline.com barra tienda, parque la grada an ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor... Gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. bé, eh, doncs escolta'm una cosa, ahir, ahir us vam parlar per primera vegada de la gent d'Empirial Green I, i i estic content perquè des de que tenim Empirial Green, els programes són una passa d'òlito. Esteu, esteu, flow. esteu sí. relaxadets i i és important perquè mireu, molta gent no coneix eh el que és el CBD. Jo us ho explico, és un derivat del cannabis, totalment legal, totalment legal, no us espanteu. Que té propietats relaxants, nutritives, calmants, de manera absolutament natural. Hi ha una gent que són pericos que tenen aquesta iniciativa d'Imperial Green, eh, que és doncs, una empresa especialitzada en aquests olis de CBD, també tenen cosmètics, flors, de tot tipus de que tu necessitis. I a més, una cosa important, tenen tot l'assessorament perquè aquests productes s'han de saber utilitzar de la manera adequada. I tens algun tipus de problemes, doncs, com tu diu aquí ara mateix, d'ansietat, nervis, nerviosisme, et costa dormir, et costa descansar, necessites relaxar-te, això és absolutament natural i absolutament legal. Ja esteu fent la conya, vale. Feu la conya, que al final si ens divertim tot això està molt bé, però els que ja coneixen, aquests productes i els que els volen conèixer saben que tenen una empresa perica que està al carrer Mare de Déu del Port 264, eh? això és la zona franca, carrer Mare de Déu del Port 264 i també tota la informació que necessiteu a imperialgreencbd.com. Repeteixo, imperialgreencbd.com. I allà podeu tenir doncs, tota la informació que necessiteu sobre els productes de CBD que aviat ja tindré aquí perquè ens envien una mostra, i els provarem, Marta. Eh? O sigui, estan molt bé, estan molt bé. Però és que no només això. Si tu els vols provar, resulta que tenen també una promoció que pots fer per provar-los gratuïtament, un sorteig. T'agrada la idea o no? Eh? Mira, tens, eh, el té el meu company Santi Barrantes i us explico de seguida que posi el Santi doncs, què cal fer, perquè és molt senzill, Eh? Fixeu-vos. I aquest sorteig, sorteig perdó, el guanyador es porta un oli CBD 7% i 5 grams de pineapple CBD, que són productes tots dos d'Imperial Green, i només cal seguir a Imperial barra baixa Green barra baixa CBD a Instagram, mencionar a dos amics que d'alguna manera puguin ser usuaris d'això o bé que doncs, ho considereu que poden ser interessant per ells, donar un like al seu post, veureu aquest mateix post que el trobareu a Instagram i doncs, amb això teniu possibilitat possibilitat de guanyar doncs, això. Això eh, només per avui i del divendres 30, és a dir, demà es donarà el guanyador, és a dir, és un sorteig flash que en diuen, eh? És un sorteig que has de fer de seguida. Ah, i si vols tenir més oportunitats de guanyar, has de compartir ho a la història, a la teva història d'Instagram i doncs etiquetar-ho amb amb les dues comptes. Llavors eh, podràs entrar en aquest sorteig absolutament gratuït per guanyar aquest Oli CBD 7% i els eh 5g pen, pineapple CBD que són productes d'Empirial Green i que funcionen perfectament. Aquí tindrem mostres i ho podeu provar. Podeu fer riure. Arribaran abans del partit contra fent... el Girona? Perquè jo crec que per salut... No, jo és que directament ben, ja em va adornar de l'aceite perquè, perquè així vaig tranquil i relaxat. Però en qualsevol cas ja ja us ho explicaré. Cada dia us ho explicarem i us parlarem dels amics d'Empirial Green. Ja sabeu, us podeu trobar a Maradu del Port 264 i també a la seva web Empirial Green CBD com i un cop hem dit això, amb tranquil·litat, relaxats, tot i que ens hem passat del temps, anem a el temps afegit. Som-hi. Ojo que Dani RCD diu, jo tomo CBD para dormir i va bien mira, ja lo sabes. No, no, és es que funciona perfectament i una conya... M'agrada que feu la conyeta perquè està bé vendre productes amb la rialla, eh, amb el somriure, però a més és es que funcionen bé i insisteixo, aquí tindrem alguna prova. El senyor Oscar Cosiells, que avui no s'ha baixat de la moto. Avui el tenim eh, tota l'estona aquí amb nosaltres. T'ha agradat ser Sí, m'ha sí? agradat molt. T'ha alguna cosa al pap que volies dir? Volies rajar del Girona, no? Sí, volia dir que comparteixo l'opinió del dia amb l'Hèctor de que jo li tinc moltes ganes al Girona i espero que els jugadors surtin al partit com, com han de sortir. És que em nego a dir-li derbi a aquest partit perquè per mi el derbi és contra el Barça, però sí que és veritat que últimament s'ha creat una rivalitat que és que per mi el Girona és un equip, bueno, ja ho hem dit, que és, està fet per molestar-nos. Llavors esperem a veure com va, que, com va ja el partit al cap de setmana. I mira, comencem el tercer temps justament amb una cosa d'aquest partit. Perfecte. I és L'altre dia, el comunicat que va fer el Girona, doncs jo tinc una foto del partit de... que vam jugar al nostre estadi, on els aficionats del Girona van poder venir sense cap tipus de problema, amb a bandes, a les bandes banderes, sí, banderes, samarretes... Llavors, jo el que vull dir és que el Barça ja ens ho va fer, que no ens va deixar passar amb samarretes al seu estadi, espero que l'Espanyol això s'ho apunti, i l'any que ve, si tornem a jugar contra ells, esperem que a primera... Eh no els deixem passar nosaltres tampoc. Si ells no deixen, jo crec que el club ha d'actuar igual que ells. Hem d'estar molt atents a veure què passa, no, Marta, amb tot plegat, amb els, eh, l'afeccionat de l'Espanyol que vagin fora de la zona visitant uh -huh. i quins... Eh, af... bueno, què, què pot passar, no? Què, pot, eh, què es pot esdevenir de tot plegat? Jo sí, hi seré. Allà ho podré veure. Doncs mira, tu podràs... Tu aniràs amb la samarreta de l'Espanyol? No, escolta, grava't amb el mòbil i fes-nos un insight. Sí, sí, jo, jo tinc pensat anar amb la samarreta de l'Espanyol i a veure espero que em deixin passar, si no, portaré una sudadera per, per tapar-la en cas de que no em deixin, però espero a veure, a veure què, què decideixen. Perfecte, què més? També tenim una altra cosa del partit i són les quotes de B365 pel partit. Per ah, nosaltres estem, Estem dient, alguns signem l'empat, altres no, però per les cases d'apostes el, el, clar favorit és el Girona, que es paga... Però molt a, clar, eh? Molt. És molt bèstia, eh? A un hora... que jo m'he posat a mala llet quan he vist això. A 4.33. És una barbaritat, 4.33. Sí. sí, sí. I 3.30 l'empat i 1.91 la victòria. Jo no m'esperava aquestes quotes de cap de les maneres. No, jo tampoc. Eh, uh, jo m'esperava una cosa més equilibrada, però tal com ho veuen la gent... Bueno, és que això, això d'alguna manera exemplifica doncs, el que, la por una mica que tenim nosaltres mateixos i la impressió que dona el nostre equip a tercers. Sí ni més ni menys. O sigui, sea, bueno, a veure si li podem... A ah, bueno, molaria molt que algú aposti a l'Espanyol, 4-33, i que ficaré... hagués de saltar la banca, tu. Doncs pues o sea, tu, no? riuta. Jo, quan he vist això, he pensat, pues potser li fico 50 eurillos. Per cert, la propera vegada... <laughs> que riurem. No, que parlem d'apostes, no ensenyem el logo perquè bon. és, no es pot fer publicitat d'apostes. Tu no ho sabies, Òscar, no passa res. Tampoc cobrem, eh? de Bet365 ni de ningú, perquè ens agradaria eh, poder fer publicitats de portes a mi, que no tengo ninguna moral en el asunto. Però no, no es pot fer. Home. Què més? I per acabar tenim una notícia que els jugadors del València costejaran ells, de Jorge Ruiz a Twitter, costejaran els busos per als aficionats que vagin a Almeria i a ells. Home, doncs pues això estaria bé, no? Que sí. des d'aquí els de l'Espanyol, els jugadors de l'Espanyol doncs prenguessin exemple dels jugadors del València és un sí, equip està ja, que està eh? en una situació semblant a la nostra i jo crec que seria una, una molt bona una molt bona decisió una bona sí. Bona mascara, sí, si sí, els sí, jugadors decideixin fer això Bueno, mira, doncs això farem un retuit des del nostre compte a veure si algú es dona per al·ludit Què més? Ja està, ja tenim. Molt bé, ja ho tenim. Perfecte, Marta, eh, què hem de fer abans de la moment estrella? Doncs donar les gràcies a tots els subs del dia d'avui. Vinga, som-hi. Aquí hi donem les gràcies. Taxi Perico 75. Vamos. C. Montoliu. Ah! A per cert, Taxi Perico, no sé si ho saps, que aquí a, a la nostra ràdio RCE 106.9 FM hi ha un programa de taxi que el porta doncs, un tio que a més és un tio d'armes tomar, eh? informeu-vos, és, el, és el Tito, que és un, és un tio que és un capó eh? del, del rotllo taxi. Què més? Perico 86. Ah, uh, ah, li he dit, perdó. Servater. Hombre, Servater. Que diu, "Estic esperant el meu lot de xara." Ah! Bueno, avui no hem fet xerada, la farem demà. demà no teníem temps, perquè se'ns ha anat una mica de temps tot plegat. Què més? I no va rebaixa Tamashi. I no va rebaixa Tamashi, o sigui, és japonès, o com va la cosa? Doncs no ho sé, o li vale, agrada vale. el... Perdó. Li agrada el sushi, no vols dir? Vale. Ah! Venga, que sí, que sí, que ja he pillado, que tengo que hacer el, el jadeo, no, no me <laughs> Tamo, què més? Tamoca 0. Tamoca, aquest Tamoka fa molt de temps que està amb nosaltres. Ah! gràcies, Tamoka. Què més, què més, què més, què més, què més? Vamos, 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 vamos. That's all. That's all. Perfecte. Bueno, doncs moltes gràcies a tots per donar suport al nostre projecte. I un cop hem dit això, el que anem a fer és anar a parlar d'Estrella d'Am, la cervesa del Mediterrani. Som-hi. Estrella d'Am patrocina el moment estrella del dia. Moment a del dia, Marta, avui li podem donar a Nico Pareja, sempre que tenim aquí algun ex, ens agrada donar-li, no? Per sí. exemple, també podíem donar-li, doncs... A, bueno, José Luis César Montes, ja els tenim aquí. A José López, que estan sí? aquí, i una mica, doncs, perquè ja estem ballant armes per la gran batalla de Montilivi demà, últim programa de la setmana, parlant sobre aquesta situació. Però abans, aquesta tarda, tenim cita amb la Marta Mendoza al Twitch, que parlarà de coses de futbol femení que doncs, són interessants. Quines són, Marta? Bueno, bàsicament, protagonista avui, com cada setmana, Carol Marín. La tindrem aquí entrevistant i, bé, analitzarem una miqueta la situació i potser diem alguna coseta. Va. Perfecte, doncs interessant. No us perdeu aquest programa que us eh, oferirà la Marta avui de 7 a 8 i nosaltres demà tornem al nostre horari habitual a la 1. Com sempre, parlar de moltes coses relacionades amb l'espanyol. Va, tu que hem de guanyar. Vinga. Apa, adéu. Buenas tardes, aparicada. <totipos>